Des de l'1 de maig, el cap del nostre poble doncs, acull una nova direcció, una nova directora. Coneixem a la metgessa Teresa Masat. Bé, la directora d'un CAP, bueno, mai és una tasca que vagi solitària, és a dir, normalment en l'equip de direcció el conformen tres persones, una persona és la directora o director, l'altra és adjunt o adjunta de direcció i una tercera persona és la d'atenció a l'usuari, és la responsable d'atenció a l'usuari. Aleshores, bé, doncs clar, som un equip de tres persones i en principi doncs, es treballa de forma coordinada. Jo treballava a Vic, no treballava a Cardedeu, treballava a Vic. Jo fa uns quasi 14 anys que estava treballant a Vic. Val? No és per tota la vida. No té una caducitat determinada de 3 anys, 4 anys o un any, però clar, a veure, no és gaire desitjable que sigui un any i cada any es canviï, no? Però no té una durada específica, no? A veure, hi ha moltes coses que quan un arriba diu, ostres, això, no? A mi m'agradaria fer-ho d'una altra manera. Però quan una persona es fa càrrec, com jo, no? D'un equip de direcció, doncs convé que qualsevol cosa que es canviï, sí que evidentment per millorar, però que compti amb el suport dels professionals que hi treballen. Aleshores, jo el que veig és que, a veure, que hi ha un equip de professionals molt correcte, val? Que treballa bé i que encara probablement doncs, polint circuits i tal, doncs es pugui millorar també l'assistència, que a vegades podem polir circuits perquè la gent no hagi de venir tantes vegades, perquè a mi em dóna la impressió que a vegades doncs, ve la visita, es demana una prova, després ha de tornar a fer-se-la aquí mateix un altre dia, vull dir, no sé, tot això són coses que es poden polir, per tant, tot això pot anar millorant, però jo penso que és un equip amb potencial humà i professional potent.